estem aquí amb en Pau Nin, que va venir fa unes setmanes al programa, que ens té que parlar de robòtica. Exacte, vaig venir parlant de programació l'altre dia. I aquí tenim unes joguines que t'hi cagues. Tenim la secció coreana, que són de la gent de robotis. Tenim aquí alguns robots, aquests són autòmates, funcionen amb piles. I ara parla fort en el micròfon. I ara han tret aquests d'aquí, que tenen fins i tot sensors. Quan li posem alguna cosa al davant, ataca, si no per defecte, es mou. Ah, exacte. I després tenim aquí el germà gran, que és el Darwin, que és capaç de, doncs, de fer un munt de coses. Que guapo! El controles tu des de la tauleta. Venen alguns prefabricats, però en qualsevol moment podem programar-lo. És Android, això. Amb què ho programem? Amb Scratch? Amb... No, aquests coreans tenen una aplicació pròpia, que és R+, que el que fa és... Parla fort. Sí, que el que et permet és poder programar-lo a, diguem, un llenguatge bastant al de tota la vida. Que guapo! Moltes gràcies, Pau. Vinga. Un plaer.